Des de molt abans que Julio Cortázar escrivís una vocació literària de Charlie Parker a El Perseguidor, el jazz i la literatura han tingut molts punts de trobada. El repassem amb el saxofonista Dani Nello. Soft Shoulders had a date, but she thought she could do something about that. Was gonna check right back. Un detectiu fuma tot mirant la ciutat de nit des de la finestra del seu despatx. Tot d'una rep una visita inesperada. I què sona de fons? Jazz. Avui investigarem per què i el saxofonista Dani Nello ens ajudarà a descobrir la veritat. Hem anat a trobar-lo a la llibreria Negra i Criminal de la Barceloneta, un local dedicat en exclusiva a aquest gènere. Un bon lloc per començar a buscar pistes. Mira, un trosset de Rififi, Jules Dassin, 1956, Palma d'Oro de Cannes. Nello llegeix novel·la negra des que era adolescent i sempre ha buscat combinar-ho amb la música que fa. És l'expert que buscàvem. Com jo soy el que coordina los prólogos, se toca. Pues te daré una fecha y lo tienes que cumplir. Sí. Quan es parla de novel·la negra o de film noir, doncs hi ha el tòpic, el cliché del carrer mullat, amb el neon parpellejant amb la nit, els sombreros fedora i una dona fatal, i el saxo sonant per darrere. Això no és que sigui ni bo ni dolent, els clichés existeixen igual que existeix doncs, un western amb cavalls i barrets de cowboy, no? Però després, si t'hi poses una mica, descobreixes cares més interessants, no? Per exemple, tota la relació que fa la Nouvelle Vague amb el jazz i la novel·la negra és molt interessant. All right, thanks. Oh, Sam, forgive me. Please forgive me. De fet, el famós detectiu Philip Marlowe, interpretat sobretot per Humphrey Bogart, no escoltava jazz. Aleshores, d'on ve aquesta relació tan marcada? Una nova línia d'investigació ens porta fins a França, a la Nouvelle Vague. Espereu contra el pianista, del David Goodis, que el Truffaut l'agafa, llavors hi posa una música d'aire jazzístic, encara que també hi ha altres músiques d'origen així més mediterrani, però és allà on es troba, no? Ascensor per al cadalso. Com és això? Del Godard, no? Música de Miles Davis. El vincle entre jazz i literatura segueix vigent en l'obra de Massimo Carlotto. És un gran amant del blues i si tu et llegeixes algun dels seus llibres fas un recorregut pel blues tremendo, no? Que a més està molt ben documentat, vull dir que sí que realment és com una banda sonora del llibre molt fidedigna, no? I diu així: quan la vaig veure entrar amb aquell vestit jaqueta tan car i el seu maletí d'executiva, vaig saber de seguida que em perdria bona part del concert de Cooper Terry, que començava en aquell moment. Cooper Terry, un guitarrista de blues que va viure a Milà i que de ben segur Carlotto va veure més d'un concert. I el jazz, a mitjans dels 50, era una música tremendament popular, era una música de ball,
I això reflexa doncs, en novel·les, doncs, per exemple, el cas de Chester Himes, doncs, que apareix en Timon Walker o Big Joe Turner, David Goodies apareix Dizzy Gillespie. I ens ho podries llegir? Des de la sala llegaven los sones de una trompeta i d'un címbalo, que competia, címbalo vol dir címbal, que vol dir plat de bateria, que competia con ella en violència. Santo cielo, ¿es que necesitamos este ruido? Protestó Rizzio. Déjalo, dijo Montone. Es Dizzy Gillespie. Me gusta Dizzy Gillespie. Parece alguien atrapado debajo de una apisonadora, comentó Frida. No exactamente. No se parece en nada que salga de una boca humana. El trompetista Dizzy Gillespie també protagonitza l'adaptació al cinema de L'invierno en Lisboa. En la novel·la, l'escriptor Antonio Muñoz Molina recrea els ambients dels establiments on va néixer el jazz. Aquesta vegada, però, l'acció passa a Sant Sebastià i a la capital portuguesa. Nelo ha unit les seves dues passions més d'una vegada. Ha fet la banda sonora que ara sentim de dos llibres d'Andreu Martín. A més, a l'espectacle Negre i Criminal barreja música i relats curts escrits per ell mateix al voltant del gènere negre. I moltes més coses. Una nova col·laboració amb Andreu Martín ha fet que interpreti la música en directe a l'obra de teatre El Perseguidor. Es tracta d'una adaptació del relat curt de Cortázar dedicat a Charlie Parker, un artista que no para. Si com hem vist no hi ha res que la justifiqui en les novel·les dels anys 50, per què s'ha consolidat aquesta relació? Del jazz relacionat amb la novel·la negra. És que el jazz, el blues, té una paleta, un ventall d'estats d'ànim tremendos. Des de la melancolia, a l'eufòria, a la ràbia, a l'excitació, a la catarsi, degut a la improvisació, moltíssim, no? Per la improvisació és una cosa, doncs, del moment, una cosa que es diu sense pensar, que es diu sentint. I això és una, això fa que el grau d'emocionalitat que hi hagi en aquesta música és molt gran. Thank you.